El Consorci Badalona Sud es reactivarà per fer front a les necessitats d'aquesta zona de la ciutat on s'hi troben barris com Sant Roc. Recordem que la dissolució de l'ENS es va aprovar l'abril de 2022. Així s'ha acordat en una trobada entre l'alcalde de la ciutat i el conseller de Drets Socials aquest matí. La decisió s'ha pres arran de les agressions sexuals que s'han produït a Badalona en els darrers mesos. L'objectiu, reformular el Consorci per donar una resposta més coordinada a les necessitats de la zona. Destaquem altres notícies en els titulars. Bona nit. Els Figaflowers i la Julieta no actuaran a la festa major, segons ha afirmat el nou alcalde. Assegura que no hi havia els concerts contractats i espera tancar almenys un grup de cara a l'agost. La comissió de festes, per la seva banda, afirma que els artistes sí que estaven contractats i demana reunir-se amb la regidoria de Cultura per aclarir els fets. La Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn preveu reunir-se amb el govern local amb l'objectiu de reforçar la seguretat als entorns d'oci. L'entitat critica que fa anys que demanen a les administracions més presència policial als carrers perquè, tot i que tenen activat el protocol contra les agressions sexuals, en nits com les d'avui, que s'està a l'exterior, és difícil aplicar aquests controls. I en esports, Nino Buscató rebrà el 4 de juliol un merescut reconeixement a la seva trajectòria. Aquesta llegenda del bàsquet considera que és un premi a tota una generació que jugava de forma amateur. És divendres 23 de juny. Comencem amb el Badalona Notícies. El Consorci Badalona Sud, actualment en procés de dissolució, es reactivarà per fer front a les necessitats de la zona sud de la ciutat, on s'hi troben barris com Sant Roc. L'alcalde Xavier García Albiol i el conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, ho han acordat aquest divendres en una reunió per analitzar les necessitats d'aquest barri. La dissolució de l'ENS, format per la Generalitat i l'Ajuntament de Badalona, es va aprovar de mutu acord l'abril de l'any passat. Ara, arran de les agressions sexuals que s'han produït a la ciutat en els darrers mesos, els dos executius han decidit recuperar-lo per donar resposta de manera coordinada a les necessitats de la zona que titllen de complexes. La intenció és reformular el Consorci i convertir-lo en un organisme més transversal. De fet, Albiol considera que l'ENS només funcionarà si es garanteix la implicació activa dels departaments d'Educació, Drets Socials, Territori i Interior de la Generalitat. Per recuperar aquesta figura de consorci és innegociable que ha d'haver-hi una participació transversal de les diferents conselleries afectades i amb una participació molt activa, com no pot ser d'una altra manera, de l'Ajuntament de Badalona. Hem de veure com hi incorporem més departaments, hem de veure quin esforç econòmic fa la Generalitat, quin esforç econòmic fa l'Ajuntament, les ganes hi són, i hem de fer que sigui operatiu. El Consorci en el seu moment va ser una bona idea, però en la pràctica no va funcionar i l'hem de convertir, l'hem de reforçar, l'hem de reactivar, l'hem de repensar segurament en alguns aspectes perquè sigui eficaç. Mentre no es recupera el Consorci, que serà a llarg termini, Albiol i Campuzano han apostat per polítiques que es puguin dur a terme de manera urgent. Per això, un altre dels acords que es desprèn de la reunió és la implementació de programes que ja funcionen en altres ciutats. És el cas de Barnahus, el servei d'atenció a infants i adolescents víctimes de violència sexual, que el 2020 es va posar en marxa a Tarragona. El govern català treballa per estendre'l a 12 municipis catalans més, entre ells Badalona, abans de finals d'any. També s'ha proposat tirar endavant el programa Bloc a Bloc, que busca detectar casos d'atenció especial no identificats pels serveis socials. Tant l'alcalde com el conseller han valorat positivament la reunió, assenyalant la bona entesa tot i les diferències polítiques. Continuem. Figaflowers i Julieta no actuaran a la festa major, segons l'alcalde Xavier García Albiol, qui ha detallat que no hi havia cap dels dos artistes contractats. Per altra banda, una setmana després d'arribar al despatx d'alcaldia, no descarta tornar a convocar la plaça de gerent de l'Ajuntament. Considera que les bases, redactades el 2020, estan desfasades. García Albiol ha estat entrevistat al Badalona Matí de Ràdio Ciutat.
A banda dels concerts de la Festa Major, l'alcalde ha posat com a exemple les licitacions de la Cavalcada de Reis, el Campament Reial o les llums de Nadal, que assegura no s'han iniciat. García Albiol ha estat contundent, afirmant que serà impossible que els concerts anunciats fa uns dies per la Festa Major, els de Figaflaues i Julieta, s'acabin duent a terme. Explica que la intenció és poder tancar almenys un grup de cara a l'agost. No hi havia contractat absolutament res. L'únic que havia és iniciat el procediment per als focs artificials. Estarà temps per poder contractar un concert, perquè el farem doncs, amb un contracte doncs, que pot ser molt ràpid, però el cartell que es va anunciar no durà a terme. No és que es pugui mantenir, és que anem a contractar un concert diferent. En aquest sentit, l'alcalde assegura haver-se trobat a l'administració molt feble. Tant és així que defensa que s'hauria de tornar a convocar la plaça de gerent, ja que les bases del concurs no estarien actualitzades. Recordem que el Popular ja havia demanat fa uns mesos aturar aquest concurs per a després de les eleccions. En aquests moments l'Ajuntament està molt pitjor que en l'any 2020. Però no estic convençut que les bases que es van aprovar en l'any 2020 o el perfil que es va aprovar en l'any 2020 siguin els adequats, o sigui, siguin els adequats, compleixin els requisits per entomar una situació com la que som en aquest moment a l'Ajuntament des d'un punt de vista administratiu, que és molt complexa. Es podria iniciar un nou procés i aquest no donar-lo per finalitzat. Respecte al desallotjament d'una trentena de persones fa uns dies d'uns baixos del barri del Progrés, García Albiol ha explicat que Serveis Socials no ha buscat cap alternativa habitacional perquè assegura eren conflictius. Responent a l'afirmació que els concerts de la Festa Major d'agost previstos fins ara no es faran, la Comissió de Festes assegura que la contractació artística ja estava signada tant amb Figaflaues com amb Julieta. En aquest sentit, han demanat una reunió de caràcter urgent amb la Regidoria de Cultura per conèixer els motius pels quals s'ha desestimat tirar endavant aquest concert i veure si igualment es podrien acabar organitzant. Per la seva banda, els responsables de cultura de l'antic govern detallen que el contracte per seleccionar l'empresa responsable de la producció dels dos dies de concert i de la contractació de dos grups més, estava a punt de publicar-se. Apunten que, malgrat en ajustos, s'hagués arribat a temps. No sé lo que te gusta más. Més temes. Fernando Carrera substituirà l'exalcalde Rubén Guijarro al capdavant del PSC a Badalona. Això decidia el grup municipal ahir al vespre i ho ha comunicat a l'executiva. Carrera es va incorporar a les llistes dels socialistes de Badalona a aquesta campanya com a número 3. Fernando Carrera, que havia estat número 9 de la candidatura de Manuel Valls a Barcelona l'any 2019, s'incorporava a principis de març a la llista local dels socialistes. Del cercle de confiança de Jaume Collboni va renunciar fins d'octubre a la plaça de regidor del grup de Ciutadans a Barcelona, després de la destitució de Luz Guilarte. El fins ara cap de llista i candidat socialista a Badalona a les passades eleccions, Rubén Guijarro, va anunciar una setmana després de les municipals que renunciaria a la seva acta de regidor com a tard passat l'estiu. Aquest matí, a la tertúlia de Ràdio Ciutat Carrera, assegura que assumir aquest càrrec serà un repte. Apunta com de necessari serà el suport de la militància i ha qualificat de generós el fet que el càrrec no l'hagi ocupat la número 2, Teresa González, que tampoc ho va fer quan va dimitir l'anterior líder socialista, Àlex Pastor. Jo crec que el gran repte a dia d'avui serà tornar a reconnectar amb la gent de la ciutat i per això la nostra militància, que és la que té el coneixement profund d'aquesta ciutat, és cabdal. I aquestes decisions, insisteixo, són tremendament personals, són decisions de grup i són estratègiques. I per tant, el que rau en aquestes decisions doncs és el que considera el grup i el que considera el partit polític. Per tant, la Teresa ha sigut una companya, insisteixo, molt generosa en dues ocasions. I això jo crec que és de valorar. Resta saber un cop es faci oficial la renúncia de l'exalcalde qui assumirà la plaça vacant en el grup municipal. De ser correlatiu, assumiria l'acte de regidor el número 5 de la llista del PSC, Cristian Carneado. Continuem amb el judici a l'exregidor del PP, David Gómez. L'Audiència de Barcelona reprendrà dilluns el judici a l'exregidor del Partit Popular per delictes de prevaricació i frau a l'administració pública. Ell i diversos empresaris estan acusats d'haver fet una trentena d'obres il·legals a nom del consistori entre el 2011 i el 2012 per un valor de prop d'un milió d'euros que no es van arribar a pagar. Avui la sala setena de l'Audiència recollia el testimoni de representants de l'Associació de Veïns del Barri del Remei, però també del Club de Petanca Esport,
i de la petanca de Sant Roc. També han declarat alguns empresaris, treballadors d'empreses i caps d'àrees de l'Ajuntament per explicar com es pressupostava i es facturaven i quins treballs s'havien realitzat en espais municipals, com la seu d'alguna associació de veïns, entitats esportives, la Federació de Dones, Can Pepus o en determinats domicilis ubicats a Molí de la Torre o Santa Coloma. Al llarg de la jornada s'ha posat en evidència tant testimonis com Ministeri Fiscal, Acusació i Advocats de la Defensa que el temps transcorregut, més de 10 anys, fa difícil a molts dels declarants recordar els fets succeïts. El judici es reprendrà dilluns vinent a les 10 del matí. La Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn garanteix que fa temps que tenen activat el protocol contra les agressions sexuals als locals d'oci, que consisteix a aïllar la víctima, atendre-la i expulsar els agressors. Expliquen, però, que en nits com la d'avui, amb la revetlla de Sant Joan, és més difícil aplicar aquests controls, ja que la majoria de les festes són a l'exterior, on és més difícil garantir la seguretat necessària que a l'interior dels locals d'oci nocturn. Des de FECALON consideren que a Catalunya hi ha un dèficit de policia local i de Mossos d'Esquadra durant els caps de setmana. Detallen que fa anys que demanen als ajuntaments i la Generalitat més presència policial al voltant d'aquests locals, perquè els vigilants i controladors tenen les competències limitades i no poden actuar en la via pública. Per aquest motiu, des de l'entitat preveuen reunir-se aquest juliol amb l'Ajuntament de Badalona per traslladar les seves demandes amb l'objectiu de reforçar la seguretat als entorns d'oci. TMB, Renfe i Tram reforcen el servei de transport públic per la revetlla de Sant Joan. El metro estarà obert tota la nit a Barcelona i els trens de Renfe oferiran 10.000 places més per trajectes a la costa. La xarxa de metro i tramvia tindran un servei ininterromput durant aquesta nit. Segons ha informat TMB, els combois de metro circularan sense interrupció des de les 5 de la matinada fins a mitjanit de diumenge 25, és a dir, un total de 67 hores de servei ininterromput. A més, es reforçarà el servei a la xarxa incrementant el nombre de trens un 22% respecte a l'oferta habitual de matinada. Pel que fa al tramvia, les línies del tram Besòs i el tram Baix tindran tramvies circulant des de les 5 de la matinada de divendres 23 fins a les 2 de la matinada de diumenge 25, amb 45 hores de servei ininterromput. A banda d'incrementar la capacitat dels trens, durant aquesta nit i la matinada de demà, dissabte, Renfe ha previst la circulació de 5 trens especials. Pel que fa als serveis de la línia que connecta amb el Maresme, s'incrementarà l'oferta de transport per aquesta nit. D'altra banda, el Nitbus de l'AMB, que dona servei a 18 municipis, oferirà el servei habitual amb reforços puntuals en línies concretes. Els busos nocturns de la Generalitat, per la seva banda, mantindran l'oferta al 100%. La flama del Canigó ha arribat aquesta tarda a la nostra ciutat per encendre les fogueres que seran les protagonistes aquesta nit de Sant Joan. I és que, tal com dicta la tradició, després de la renovació del foc en aquest cim, la flama és portada per voluntaris i es reparteix per tot Catalunya. Més enllà d'aquesta festa, la flama del Canigó té una simbologia vinculada amb la persistència i la vitalitat de la cultura catalana. A Badalona, l'acte organitzat per Òmnium ha començat a Roca i Pi amb una cercavila. A les 7 de la tarda ha arribat a la plaça de la Vila, fet que s'ha anunciat amb el toc de campanes des de l'església de Santa Maria. És aleshores quan s'ha llegit el manifest a càrrec dels catifaires de Badalona. La vetllada ha continuat amb una tanda de lluïments i balls de les entitats convidades i s'ha encès el pebeter. El toc final de la festa tampoc ha pogut faltar el foc, aquesta vegada proporcionat per Badalona Bèsties de Foc. Té una connotació que nosaltres doncs reivindiquem. És un dia molt especial, el Dia Nacional dels Països Catalans. És un dia on podem reivindicar tot allò que ens uneix més enllà de Catalunya, també el País Valencià, amb les illes, amb la Catalunya Nord, sobretot. I això és algo que, doncs, que ens enorgulleix molt que Badalona també es promocioni i es reivindiqui. I el sector de la pirotècnia preveu haver augmentat un 20% de les vendes durant aquesta revetlla de Sant Joan. Els articles per a infants continuen sent el producte estrella d'una de les nits més màgiques de l'estiu.
Les sabetes, populars per la seva poca periositat i les bengales de colors, encapçalen les vendes de petards per la nit de Sant Joan. Molts clients, però, aprofiten per deixar-se assessorar pels venedors i opten per adquirir lots preparats, on ja hi ha prou varietat. Amb tot, el sector de la pirotècnia assegura haver-se trobat amb una nova tendència, comprar productes més visuals i no pas sonors. El que estem veient és que està canviant molt la tendència del que eren els petards simplement amb tro, o els coets, per exemple, per altres articles més visuals com les fonts o les bateries, que segueixen sent coets però pugen d'una forma més vertical i eviten una mica més el risc també d'incendis. La gent està disposada a canviar el típic petardo que només feia soroll per coses més visuals que a la pràctica són molt més macos de veure i molt més macos de compartir amb la gent que tens al voltant. Des del govern municipal recorden la prohibició de fer fogueres a les platges, una normativa que es fa extensiva a tot el municipi. També ofereixen consells a la ciutadania a l'hora de manipular petards, com ara no encendre'ls a menys de 500 metres de zones boscoses, dins d'habitatges o a prop de líquids inflamables. El Ministeri de Sanitat i les comunitats autònomes han aprovat aquesta tarda que les mascaretes deixin de ser obligatòries als centres de salut i a les farmàcies. Un cop ho aprovi el Consell de Ministres, fer-les servir en aquests espais serà només una recomanació. El ministre de Sanitat, José Manuel Miñones, ja va avançar fa una setmana que s'estava cada cop més a prop del dia que la mascareta deixaria de ser obligatòria i va explicar que seria el Consell Interterritorial de Salut, on estan representades les autonomies, qui ho decidiria abans que acabés el mes de juny. Avui tots els consellers autonòmics s'han mostrat d'acord amb la mesura. Altres temes. Feia més de 8 anys que l'arbrat del carrer Occitània, al barri del Manresà, no es podava ni si feia una neteja exhaustiva de l'entorn. Ho ha denunciat l'entitat veïnal que avui ha presenciat per fi l'inici dels treballs. Adverteixen que la manca de manteniment al lateral de l'autopista genera l'aparició de rates i mosquits i acumulació de deixalles i residus. Reclamen que la zona es mantingui permanentment neta. Des de l'Associació de Veïns del Manresà demanen també que es defineixi a qui pertanyen les competències de neteja d'aquesta zona del municipi, si de l'àrea metropolitana o de l'Ajuntament de Badalona. Els arbres suposo que els tornaran a podar més, perquè he vist que només han netejat per sobre. Suposo que algú vindrà i farà una poda en condicions en el seu moment i que aquest canaló que hi ha al costat de l'autopista, en el terraplén, es netejarà, perquè si no aquí se van acumulant els botellons des de fin de setmana i se va acumulant porqueria i molta brossa. I deixar-lo en unes condicions que se pugui accedir i que estigui net. Els millors projectes finals de formació professional impulsats a la ciutat han estat reconeguts aquest dijous amb els Premis FP Badalona 2023. Es tracta de la primera edició d'aquests guardons, promoguts per l'Ajuntament de Badalona i la Cambra de Comerç de Barcelona, que s'han entregat en un acte al BCIN. En total, 14 projectes de 5 centres de formació professional optaven als premis. Finalment, el primer guardó ha reconegut el treball de dos joves de l'Institut Pompeu Fabra basat en la digitalització de continguts educatius per explicar el procés de fabricació de productes farmacèutics. Es mostren orgullosos d'haver rebut aquest premi, que consideren que valora l'esforç fet durant els darrers 6 mesos. A més, celebren que la Universitat de Barcelona ja ha contactat amb ells per utilitzar els seus continguts per ensenyar als alumnes les zones que conformen un laboratori. Així, el projecte tindrà continuïtat més enllà de l'aula on s'ha ideat. L'escola ha pensat una continuació d'aquest projecte, que és contractar una empresa perquè pugui realitzar una realitat virtual interactiva i poder fer que aquest projecte s'enlairi molt més i que sigui molt més complet, amb molta més informació. La iniciativa també vol destacar els beneficis d'aquesta modalitat formativa i incentivar-la entre els joves badalonins. Des del govern municipal defensen la necessitat de coordinar els centres de formació professional amb les empreses locals per contribuir al creixement econòmic de la ciutat. I hi haurà els propers anys... Una quarantena de persones han assistit a la Biblioteca Canyador i Casagema Joan Argenter per commemorar la figura del poeta badaloní que dona nom a la biblioteca. S'ha fet una taula rodona per homenatjar-lo i situar-lo en el món cultural i literari.
Joan Argenter va destacar per la seva tasca en recuperar la vida cultural catalana i la seva llengua. Va voler superar l'academicisme que imperava a l'època dels 60 i anar a l'avantguarda de l'art i la literatura. Des de la biblioteca asseguren que el poeta badaloní honora la ciutat i és clau per entendre la història cultural de Badalona. Una ciutat ha de tenir memòria de les persones que han pogut construir la ciutat. I Joan Argenter, a nivell cultural, és un personatge de primera línia per entendre la cultura. Jo crec que és un personatge que honora la ciutat, però jo, que no sóc de Badalona, també el que voldria fer veure als badalonins és que el Joan Argenter és una figura important a nivell català. A l'acte d'homenatge s'ha pogut escoltar una adaptació d'una de les cançons escrita per Joan Argenter. Fins al 30 de juny, el vestíbul de la biblioteca recull mostres de la seva obra i algunes de les seves peces personals, com ara el seu escriptori. Els ritmes llatins i els colors de Colòmbia han arribat a la nostra ciutat de la mà de l'Orfeó Badaloní. Les alumnes del taller de teatre musical han pujat a l'escenari del Cor de Marina aquest dijous per representar Encant, el darrer èxit de Disney i Pixar. El grup de teatre ha adaptat la multipremiada proposta animada musical protagonitzada per la família Madrigal. Era una aposta segura. Totes les integrants del taller coneixien la pel·lícula i les cançons de memòria. Per tant, part de la feina ja estava feta. Com aquesta reinterpretació l'han fet en català, només s'havien d'aprendre la nova lletra. A més, les petites actrius també han col·laborat amb la posada en escena, ja que elles mateixes han elaborat l'escenografia. Però tot passa en una casa. I vam dir, a veure, com podem fer una casa perquè es vegi una casa, però tampoc podem aquí comprar grans coses. I al final vam decidir que amb caixes pintaríem la casa i faríem diverses peces de la casa, perquè a més hi ha un moment més endavant que a la casa li passen coses i es destrossa una mica, i també això ens ajudava com a destrossar-la sense fer-la malbé de veritat. No? I tota la casa l'han fet elles, l'han pintada, l'han decorat. Les 8 protagonistes tenen edat molt diferents, des d'estudiants de primària fins a batxillerat. La germanor i el vincle que han creat entre elles és evident, i això s'ha vist reflectit a l'escenari. De fet, una de les professores destaca que en aquest cas el més important era que gaudissin del procés creatiu més enllà del resultat final. És un joc, venim a passar-nos-ho bé, i llavors com que la valoració és de que estan contentes ara, independentment de si estan més segures o menys, tenen ganes de fer-ho, i això, i ens hem entès molt, ens hem fet amigues, vull dir que jo crec que això al final és el més important, no és una feina això, venen a passar-s'ho bé. La proposta també ha comptat amb una sorpresa inesperada. I és que a banda de la salsa, la cúmbia i el vallenato característics de Colòmbia, el grup català del moment, The Tyets, també s'ha colat en aquesta adaptació amb la seva cançó de l'U al què. Aquest 4 de juliol, Nino Buscador rebrà la creu de Sant Jordi que li ha atorgat la Generalitat. És el reconeixement a una llegenda del bàsquet català i europeu dels anys 60 i 70. En Nino va ser un dels bases amb més talent que hi ha hagut al bàsquet europeu i durant quasi dues dècades va marcar una època. Va defensar la samarreta del Joventut des de l'any 64 fins al 74, tot i que també va jugar a Pineda, el club de la seva localitat natal, al Barça i a l'Esmalíbar de Montcada, un històric d'aquella època. A més, va participar en fins a 3 Jocs Olímpics, a Roma, Mèxic i Múnich. Una creu de Sant Jordi més que merescuda. Per la meva part, és una mica el reconeixement a un grup, a uns temps antics, en la que l'esport era més amateur, era amateur del tot, i que la meva carrera va ser molt llarga, va ser bonica, però sempre veig com un representant d'aquella època, un esport que va anar creixent i que gràcies a la gent que va estar relacionada amb aquest esport, jugadors, companys, directius, aficionats, doncs van agafant empenta i, a més, aquí a Badalona, que aquí a Badalona sempre ha sigut el bressol del bàsquet, no? Buscador va fer un repàs al programa Badalona 360 de tota la seva trajectòria, els canvis que ha patit el bàsquet en els últims anys i també de la seva vinculació actual amb l'esport de la cistella. Perquè érem més fidels a una entitat.
érem fidels a les entitats que nosaltres jugàvem. Ens agradava jugar, jo vaig jugar a tres equips importants, però dono la coincidència que els tres equips que vaig jugar vaig haver de canviar d'equip forçat per un error, que els equips en aquell moment deixaven de participar en aquella competició. I vaig haver de canviar de Barcelona passo a Esmalíbar, a Esmalíbar passa el mateix i a l'Esmalíbar vinc al Joventut. Estic 11 anys al Joventut i em retiro al Joventut. Nino Buscató es va retirar del bàsquet l'any 1974, amb només 34 anys. Però podria haver continuat jugant després d'haver fet aixecar molts seguidors dels seus seients com una de les grans llegendes que ha donat l'esport català en el món de la cistella. I en futbol, el tècnic badaloní exjugador Jordi Ferrón ha entrat en una altra dimensió del futbol femení. Ferrón ha estat recentment al Japó per impartir una sèrie d'entrenaments a equips i universitats. Ferrón, en qüestió de 15 dies, ha deixat empremta en el país nipó. L'entrenador badaloní va posar els seus coneixements a disposició de les futbolistes universitàries que van assistir a les seves xerrades. També ho va poder fer en una sèrie d'entrenaments que es van fer en el terreny de joc. D'aquesta forma, Ferrón s'ha obert una porta molt gran en el mercat japonès i no descarta en un futur poder provar aquesta experiència com a entrenador, sempre que li arribi un projecte interessant. Doncs sí, realment l'experiència a Japó ha sigut fantàstica. Dues setmanes a Tòquio, fent un parell de clínics i d'entrenaments en diferents equips i universitats de futbol femení allà al Japó, i molt content de l'experiència, amb ganes de repetir, esperant a veure si surt alguna oferta interessant, però realment ha sigut una experiència molt, molt maca de veure un altre futbol i unes altres maneres d'entrenar. Content d'aquests 15 dies i amb ganes de repetir l'experiència i de, per què no, doncs, poder tenir la sort de firmar per algun equip d'allà del Japó. De moment, i mentre segueixi sense entrenar, continuarà amb la seva faceta de comentarista de partits de futbol, tant a nivell femení com masculí. Nosaltres marxem. Gràcies per la confiança i que passin una bona revetlla de Sant Joan. Fins dilluns.